No he dicho nada, espérate. Juanito, al Pirata de Samba, que ve Juanito, l'avantatge per Hermosel, a rep, deixa per Ponce, la primera clara, que és pel fut, Juanito, el Pirata que la lluita, la treu ara per Hermosel, que finalitza, toca Héctor, cuidado, Ponce que la lluitava, la pilota queda Hermosel, quantes ocasions, Ponce una altra vegada, que bé s'ha girat Ponce, la treu Héctor! Ponce, cuidado Amores, que supera, que va tapat Ponce, tira Ponce, arrenca la moto Ponce, se'n va bé Ponce, tapa un altre cop Héctor Albadejo. Hermosel que busca enllargar Pano. Tingulat de Pano, gol de Pano. Bola llarga d'Hermosel i Pano que s'eleva. Cuidado, aquesta bola la va buscant a Héctor. Amb què poquet genera perill aquest. El 9-10 del futsal. Pilota de Juanito passa a Ponce, pot finalitzar Ponce. Aturada al porter a Cerdanyola. El control que és molt bo, Hermosel que s'envola anar per banda, tapa molt bé Héctor, la treu Hermosel, Juanito! Ja l'està tenint el futsal. Quina bola, pilota interior per l'Alge, guanya bé el futsal, bola per Berri, quin control orientat, pilota al segon per Albert, tapa Bussi, Biel Martí que segueix, Bussi! Perquè fixi, toca per Biel Martí que es volia girar. La contra, cuidado, la contra. Uf! Vamos, corre! Es salva el futsal. Tira Pano que ha robat 3 contra 2, Pano. Quina passada, ara que boníssima. Gol de Pol Torrà. Gol de Pol Torrà, quina assistència de Pano. Que no estaven fins, deien. Quin golaç entre els dos, Pano entre les cames. Aquí de so, a veure si podem connectar una mica més a Murilupi, que crec que té el micro baix. Ui, Juanito, cuidado, Juanito, ja falta Meneses que tapa. Acumularà la falta, l'àrbitre. Juanito, encara el Pirata, que se'n va molt bé, el Pirata, sobre el porteria, cuidado la contra la Cerdanyola, cuidado, amb Héctor Albadejo. Intenta. Que juga per Berni, cuidado la pèrdua, t'arriba bé, des del terra Pol Torrà, gol. Dels salts defensius de Cerdanyola, el millor parlat d'això, Ponce, una pilota interior per Elías, tapa, cuidado, ara Ponce, la volia deixar passar Elías, Elías, fora! Doble ocasió d'Elías. Pol Torrà, quin canyo que ha tirat Pol Torrà! Què ha fet? No he vist! Quin canyo que ha tirat Pol Torrà! No res. Pilota per Pol Torrà, inventa Torrà, inventa! No. S'ha anat Pol Torrà! Perquè ara Pano... Pol Torrà! Gol! Marca Juanito! Cuidado, pita l'àrbit, Bussi, Meneses, tapa bé, Pano, Juanito, a veure qui li toca. Que he fet també i tal, no? Ponce que tira, Ponce que se'n va d'un, de 2, de 3, Ponce que segueix, pilota per Hermosel, tapa el porter, Juanito, quina jugada de Ponce. Albert Izquierdo, molt d'espai per pujar, Albert Izquierdo amb espais, fixa Albert que se'n va, que s'ha caigut algú, cuidado, Albert, rellisca, cuidado que la pista rellisca. Arriba Pol Torrà, que bé Pol Torrà, la deixa passar per Meneses, tira Meneses que se'n va, Meneses que juga, la pilota al terra, Biel Martí, cuidado, gol d'Albert Izquierdo! Marca Albert Izquierdo al quart, marca Albert Izquierdo al futsal. La gestorial, Lluís. Cuidado Hermosel! Gol d'Hermosel, marca Hermosel que fica el 5è, marca la falta, marca Hermosel. Martí que se la queda, la treu per Albert Izquierdo, Albert otra Biel Martí, travessa, gol! Albert Martí! Pita l'àrbit Elías, que va! Gol d'Elías! Marca Elías al setè! Marca Elías! Puja tímidament, toc d'exterior, amenaçava el xut, Meneses que refusa. Quanta seguretat dona Meneses. És que toca Hermosel, la primera és per Canyi que pivota, que ve Canyi, bona per Elías! Gol d'Elías! Ara sí! Que ve ara! Connecta amb en Canyi!